Aquesta és la façana de la Glòria del Temple de la Sagrada Família, la que dona al carrer Mallorca. Soterrat, més o menys a una vintena de metres, per aquest carrer hauria de passar el TGV, si es recupera el traçat pactat el 2003, desestimat després, i que ara torna a estar sobre la taula. Fer passar el tren per aquí sota del carrer de Mallorca, que el túnel, la part de la volta del túnel, estaria aproximadament un parell de metres, 2 o 3 o 4, no? Dels fonaments, això és una temeritat. Estem atenent a una demanda de les associacions de veïns i per tant fins que no hi hagin els estudis no es prendrà cap mena de decisió i en tot cas les decisions que es prenguin sempre tindran en compte la seguretat. Els veïns del Clot Camp de l'Arpa consideren que l'afectació és la mateixa tant si el recorregut es fa per Mallorca com si es fa per València, el traçat pactat el desembre de l'any passat i que de moment és el vigent. Tot el traçat tindria que anar a un altre lloc. Si això no és un metro, això és un tren. El tren només fa és que passa i uneix Sants amb Sagrera. Per anar de Sants a Sagrera amb unes vies que ja tenen planejades per anar a Cantunis, poden fer Sants, Cantunis, Sagrera. Però segons l'alcalde Joan Clos, l'opció del litoral sí que es dona ja completament per descartada. Durant tot el matí la Casa Balló és un autèntic tràfic de turistes. La família Bernat de l'empresa Xupa-Xups va adquirir l'edifici a principis dels 90 i el 2002 van obrir les portes al turisme. S'ha fet una restauració molt minuciosa que ha merescut un premi de la Unió Europea, però l'explotació ha sorprès la mateixa empresa. En molt poc temps han arribat a les 200.000 visites anuals. Fa 15 anys que estem mantenint aquesta casa. No crec que mai a la vida arribem a poder pagar el manteniment d'aquesta casa, però sí que amb la visita cultural ajuda una mica a poder fer front una miqueta als gastos. És una casa que costa moltíssims cèntims de matinola. Fins ara només 3 obres de Gaudí havien estat declarades Patrimoni de la Humanitat. El Palauell al carrer Nou de la Rambla, el Parc Güell i la Pedrera disposen des del 1984 de la distinció de la UNESCO. A nivell pràctic, ser patrimoni funciona com un aval per molts turistes. Cada cop es contracten estades més curtes i hi ha poc temps per preparar el viatge i fan servir aquestes pistes per orientar-se. Però la Sagrada Família continua sent l'autèntica joia de la corona. El 2004 va sorprendre amb prop de 2.260.000 visites i es va convertir en l'edifici més visitat d'Espanya, per sobre de l'Alhambra. El dissenyador gràfic Eduard Soler és el president de l'associació Gaudí Club i el 97 va crear una pàgina web amb documentació de l'arquitecte. Ara ja tenen més de 15.000 socis de tot el món. Sincerament, jo no m'esperava des d'un principi que una web sobre Gaudí i el seu patrimoni pogués tenir tant ressò a nivell internacional, perquè ens escriu gent de tot el món. Els atractius turístics de Barcelona es componen lògicament de molts elements, però la xarxa d'edificis de Gaudí és el seu tronc principal. Igual que la Torre Eiffel o el Louvre de París, Barcelona té en Antoni Gaudí el seu reclam més ineludible.